Bon dia. Agrair als companys de CEBA haver-me convidat a aquesta jornada. Em van posar en un problema quan em van convidar perquè, com veieu, al programa surt el meu anterior càrrec com director de SAP Muntanya i SAP Dret a l'Institut Català de la Salut. I des del dilluns estic assumint la gerència del PAMEM, empresa municipal de la ciutat de Barcelona, que gestiona 4 àrees bàsiques de la ciutat. I vaig dir, ara com enfoco la presentació dins del tema. Vaig dir, l'enfoco com Àlex Escosa, els que em coneixeu diré el que penso, algunes coses maques i algunes no, sobre l'experiència de 22 anys treballant a l'atenció primària, 14 anys en una empresa municipal a Badalona, 8 anys a l'Institut Català de la Salut i des del dilluns en una altra empresa municipal de provisió de serveis de l'atenció primària a la ciutat de Barcelona. Dintre del meu currículum m'he carregat 3 CAPs 2 al llarg de la meva vida professional. Quan dic m'he carregat vol dir hem fet la integració amb l'atenció especialitzada a Badalona, hem fet la integració des del SAP Muntanya amb l'Hospital de Vall d'Hebron i hem fet la integració al SAP Dret amb l'Hospital de Sant Pau. És a dir, m'ha tocat moltes reunions d'intentar consensuar entre l'atenció primària i l'hospital protocols, formes d'actuació, maneres de treballar. Jo diria que el resum que m'enduc és que ha estat profitós, tot i que ha estat dur, sobretot a la ciutat de Barcelona, entendre que els hospitals de referència, a part de comportar-se com hospitals de tercer nivell, s'han de comportar com hospitals propers a l'atenció primària a cada un dels territoris, no és una feina fàcil, ni mucho menos. Contracte d'atenció primària, fins avui, ens paguen per estructura i població, amb una compta de capítol 2 per producte intermedi tires, la clàusula de cronicitat i la part variable, sobretot amb el pes que tenim sobre el tema de farmàcia. És un model rígid, perquè els que treballem fa anys a l'atenció primària no ens ha variat gaire. Bé, potser aquest nou model de contractació generi noves expectatives per l'atenció primària, noves motivacions que facin que encara agafi més el seu paper clau dins del sistema sanitari. Fins ara no es reflexa la comorbiditat de la població. Ens hem preocupat molt a tots els proveïdors de registrar bé, que els diagnòstics estiguin posats al seu lloc, que les proves quan es demanen es posin el diagnòstic que toca, que la farmàcia es pengi del diagnòstic que toca amb un objectiu principal, que surti bé el CMVD d'atenció primària i que es pugui estratificar bé la població que atenem. Bé, quan comences a tenir fotos com les que mostrava l'Azucena i el doctor Brossa, la general de Catalunya, del risc de la població que tens, en el meu cas, en el meu període a l'Institut Català de la Salut, que m'ha tocat dirigir 25 equips d'atenció primària, les fotos són molt diferents i la comorbiditat de les poblacions són diferents i el tractament dels equips en quant a la contractació no és del tot diferent. Això que fa que en alguns equips puguin anar una miqueta còmodes dintre del problema de finançament que hem tingut tots plegats, però que altres equips, per la comorbiditat de la població que tenen, tinguin sèries dificultats per poder atendre com caldria amb el finançament que tenen. No s'han tingut en compte l'ampliació de carteres de serveis que ha anat fent l'atenció primària. L'altre dia, quan estàvem xerrant, preparant la taula, per algú la Camfic està fent un munt de cursos des de fa anys, perquè s'han creat necessitats, curs de crioteràpia, d'infiltracions, d'ecografia amb atenció primària, de cirurgia menor. No ha sigut una cosa que hagi posat de moda la societat científica,
sinó ha sigut una necessitat que ha sortit dels professionals, que a més formen part dels grups de treball de les societats científiques i que ha generat una necessitat de formació. Bé, ara també és una realitat. Qui no fa crioteràpia el miren amb mals ulls. Quan dius, bueno, i com em compensen aquesta feina que estic fent, que no la feia fa anys, que ens havíem organitzat d'una manera i que hem anat evolucionant. Aplicar la part variable d'indicadors relacionats amb farmàcia, molt exigents per l'atenció primària, no tan exigents per altres nivells assistencials. Això ha fet un pes, ha sigut dur, sobretot pels proveïdors que s'han jugat en el seu contracte aspectes relacionats amb la prescripció. Estem, jo crec, a més, a nivell de l'atenció primària, amb un dintell difícil ja de poder millorar amb la feina que s'ha fet els darrers anys, d'adequar la prescripció, de prescripció, etc. Però ens trobem moltes vegades, i això els que esteu treballant a nivell territorial, amb dificultats per poder seguir així, per la inducció que tenim de prescripcions des de sobretot a l'àmbit hospitalari. Bé, potser aquest model territorial agafarà un major compromís amb aquest aspecte de cara a adequar correctament, d'acord amb les guies i amb els pactes territorials, la prescripció d'una població en un territori determinat. Fins ara el model de contractació no estimulava gaire a millorar la capacitat resolutiva. Jo sempre he dit així en petit comitè que l'atenció primària som especials, ens agrada molt la nostra feina, ens agrada estar molt a prop de la gent, estem al carrer pràcticament, som la porta d'entrada i a sobre ens agrada innovar, ens agrada aprendre coses i moltes vegades sense un reconeixement a canvi en el nostre model de contractació. Jo a vegades feia broma i deia som la ONG del sistema sanitari. I l'atenció primària ha estat habitualment un dels entorns del sistema que millor compleix el pressupost que té assignat. Empreses on hi ha hospital i primària, la primària ha servit a vegades per adequar una miqueta o pintar una miqueta el pressupost de l'hospital a final d'any i això s'ha de tenir en compte també, que l'atenció primària és un dels entorns del sistema sanitari que ha demostrat els darrers anys millor eficàcia i eficiència sobre el seu pressupost assignat. Què fem? A l'atenció primària fem la cartera bàsica, fem proves per fer el suport al diagnòstic, algunes les tenim ja integrades com unes proves normals, és a dir, ningú discuteix que no hem de comprar electros, espiros, etc. I als darrers anys hi ha una línia d'assumir algunes proves més des de l'atenció primària. En algunes línies és discutible, en altres no, com pot ser incorporar ecògrafs als CAPs o ecocardiogrames de butxaca per fer, sobretot, cribatge. Hi ha una cartera de serveis addicional que ha anat creixent en funció d'afinitats de cada centre, de motivacions de professionals dels equips, però que cada cop s'ha fet més extensa a tots els equips, que és la crioteràpia, les infiltracions, la petita cirurgia, els dobles vasculars, en el cas les odontoobturacions i els cordals. Fins ara els cordals tipus 1, ara hi ha una línia de dir si els cordals tipus 2 també els podem fer a l'atenció primària, el TAU, el test de l'ALE i el PIC-test, etc. A l'Institut Català de la Salut, l'any 2011 es va muntar un grup de treball per intentar esbrinar quin cost podia posar-se cada una d'aquestes activitats. La veritat és que aquell grup de treball que jo hi vaig participar en representació de les direccions de SAP de l'ICS, la idea era després poder tenir una eina per negociar amb el Servei Català una possible, o un canvi de model o una possible
model de contractació sobre aquestes activitats. Van ser jornades de debat, vam recollir informació de molts llocs, vam contrastar informació dels costos. Amb gris estan aquelles activitats que vam considerar que potser no calia posar en aquesta cartera perquè o no ens tocava fer-les, perquè comprar un audiòmetre per molts equips potser és rentable, però comprar un audiòmetre per una empresa que gestiona 3 equips o un equip o 2 potser no és rentable. I posar-li un preu. En el cas del TAU, per exemple, també es va calcular les hores d'infermeria i el cost del TAU d'un pacient durant tot un any. Aquest grup de treball pretenia evolucionar també paral·lelament amb un possible canvi d'organització dins de l'ICS i també amb una negociació de l'Institut Català de la Salut amb el CatSalut com un altre proveïdor més del seu model de finançament, sobretot a l'atenció primària. Paral·lelament, a part de posar preu, vam fer un manual d'especificacions sobre què calia i què no calia fer a la primària, per evitar problemes legals, probablement, i per evitar dificultats d'entendiment amb aspectes que estava fent l'atenció especialitzada. De cada un dels temes que vam tractar es va posar les indicacions, possibles contraindicacions, font d'indicacions o font d'evidència i consideracions. Us poso aquí 2 exemples, però es va fer de tots els que esmentem amb la taula anterior. Ara he robat dos diapos al meu company, en Josep Serrat, que després ell per enllaçar una miqueta el que estic explicant amb el que ell també explicarà. Estem en una frontera, quan parlem de certs aspectes, que ha anat assumint l'atenció primària, que abans l'assumia l'atenció especialitzada, que quan l'assumia l'atenció especialitzada en el model de contractació que hi ha amb els hospitals, es feia la contractació probablement com una visita més dintre de la consulta externa, que ho ha anat assumint l'atenció primària. Un exemple clar és el del TAU. Nosaltres hi ha equips que teníem en aquests moments amb un 70% de pacients que prenen anticoagulants controlats a l'atenció primària. I això s'ha fet, com deia, una miqueta per motivació i sense cap tipus de compensació econòmica. A part d'això, ha anat creixent la cartera, i això el Josep Serrat ho acabarà d'explicar. Ha anat creixent i podria créixer més. Depèn també de les habilitats, de les competències, de com organitzem l'atenció primària, de quines professionals posem als centres d'atenció primària. És a dir, també ha d'haver un debat no solament de model de contractació, sinó també de model organitzatiu. És a dir, potser ens hem de plantejar que alguns professionals que estan dintre de l'entorn sanitari formin part també dels equips d'atenció primària en comptes d'altres unitats. Poso un exemple de per què no tenir un fisio dins d'un equip d'atenció primària, un psicòleg, o que les llevadores estiguin en comptes d'on estan a l'atenció primària. Què ens aporta el nou model? Bé, la veritat és que a més vinc a la jornada, havent viscut 8 anys d'estar a l'Institut Català de la Salut i amb els dubtes de com això es podria aplicar si no hi ha canvis a la llei a dins de l'Institut Català de la Salut, i a més vinc ja assumint la gerència del PAMEM i que a més algú em va dir, a més potser un dels centres que portaràs a partir del desembre pot entrar en el pilot. Dic, bueno, encantat, perquè jo soc dels que m'apunto a tots els pilots i benvingut, no? Em tocarà aprendre moltes coses, però la meva reflexió així general. Estem en un entorn que no podem viure sols, estem integrats en un territori, no solament amb l'hospital, amb els hospitals d'atenció intermitja, estem començant a pactar criteris de derivació directa des de l'atenció primària als hospitals d'atenció intermitja de pacients subaguts.
amb salut mental, etc. No estem sols. I cada cop, evidentment, la feina és més territorial, més marcada per una atenció primària en un hospital i altres recursos, i això jo crec que és important valorar com s'està plantejant el nou model de contractació, que penso que serà més a prop de la realitat que fins ara. S'han desenvolupat les rutes, també han sigut a nivell territorial. Això ha de comportar també compromisos, ha de comportar organitzar en un territori les coses d'una altra manera de com estaven organitzades. S'està participant en l'organització de l'atenció especialitzada. Jo crec que ens ha costat i costa, però l'hospital cada cop té més consciència que l'atenció primària és un client important per ells. I bé, les coses van canviant. Si mirem com s'organitzaven fa 7 anys i com s'organitzen ara, i estic parlant ja de la ciutat de Barcelona, bé, han canviat, els hospitals s'han enfocat una miqueta més i esperem que segueixin enfocant més. I el fet de compartir protocols, eines de gestió, processos assistencials comuns, consensuar també el tema de la prescripció en aquests processos i que això també vagi reflectit amb el territori i després amb els resultats. Què ens pot aportar? Evidentment, jo crec que reconèixer millores i serveis addicionals que l'atenció primària ha anat fent els últims anys, reconèixer aquesta línia de salut que ens l'hem cregut i ens hem posat tots a treballar-ho, que és millorar la capacitat resolutiva de l'atenció primària, donar eines per recompensar els professionals o millorar les inversions, per què no? Quan faig la consulta d'infiltracions, si a més tinc tot el meu cupo i a més soc el referent de no sé què, podem canviar l'horari una miqueta, podem ajustar, etc. O podem ajustar el teu cupo i el de l'altre que fa crio i tal i posar un altre metge o una altra infermera. Donar eines per regular l'atenció especialitzada mitjançant contractes, que hi hagi un compromís de feedback, que hi hagi un compromís de consultoria. Sobretot, jo el tenia que haver posat el primer, regular les llistes d'espera. Moltes revisites, moltes reproves, molta duplicitat ve condicionada per la llista d'espera quan a vegades derivem des de l'atenció primària a l'atenció especialitzada. Si evidentment nosaltres anem netejant aquest aspecte i millorant, com deia l'Azucena, per eines també de gestió nostres, com estem derivant i què derivem, això ha de tenir uns resultats. Bé, jo crec que aquest nou model ens ha de millorar la capacitat resolutiva a la primària i també a l'especialitzada. Ha de ser un finançament més alienat a la realitat actual de com treballem i com estem organitzats. Ha de millorar l'accessibilitat de l'atenció especialitzada, evidentment. Si de 2.000 pacients de dermato, 500 o 600 els solucionem a l'atenció primària, són 500-600 visites menys. Des que hem instaurat la càmera no midriàtica i la lectura de la càmera no midriàtica a l'atenció primària, les llistes d'espera d'oftalmo, que eren brutals, algunes han millorat. Ja són pacients que no derivem si el fons d'ull és normal. S'ha de millorar, ha de ser una oportunitat per seguir millorant l'atenció integrada de persones i processos. Al fi i al cap, nosaltres tots tenim una missió que és atendre el millor possible a la població que tenim assignada en un territori, siguem a la primària, a l'hospital, al sociosanitari o a salut mental, i penso que pot ser un model de contractació que pugui millorar la satisfacció de professionals, tant de la primària com de l'atenció especialitzada. Moltes gràcies. Com tinc aquest canvi de feina tan recent, aprofito perquè el meu nou mail ja no és el que tenia abans i si voleu contactar amb mi, aquí el teniu. Gràcies per la vostra atenció.